Benvingut, David, i gràcies per ser avui amb nosaltres a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès. Gràcies a vosaltres. Com us dèiem, Creu Roja Sabadell ha presentat avui el balanç de les seves actuacions durant aquest primer any de pandèmia. Hi ha una xifra que ho resumeix tot, David. Creu Roja ha atès a 16.000 persones només en ajut humanitari. Com heu viscut el que segurament ha estat l'emergència social més gran a la que heu hagut de fer front? Sí, bé, bé ho explicàvem aquest matí, no? El fet que una entitat com nosaltres, la Creu Roja és una entitat d'emergència, eh, en els seus orígens, eh, ens fa doncs, donar una resposta integral, en aquest cas, en aquesta, en aquesta gran emergència, com és una pandèmia sense precedents. Estem acostumats a que quan la Creu Roja intervé en una situació d'emergència de, demanem suport a altres oficines de la Creu Roja quan aquesta emergència és gran i que, per tant, donem una resposta eh, amb tota la nostra xarxa territorial. La singularitat d'aquesta gran emergència és doncs, que no hem pogut donar, demanar aquest suport a les altres oficines d'arreu de, de, Catalunya perquè tots ens hem vist abocats amb aquesta mateixa. No? És per això que deia el que comentàvem, no? que, que és, una, és una emergència en la qual hem hagut de, de reinventar-nos, hem hagut de donar una resposta eh, sense precedents, tenint en compte que hem hagut d'adquirir recursos materials dels que no disposàvem i hem hagut de redoblar aquest esforç per tal de donar aquesta resposta a la ciutadania. Senyor Jové, parla Senyor vostè de... de doblar recursos que no disposaven. De quin tipus de recursos està vostè parlant? Bé, doncs, eh, la pandèmia des del seu inici ha patit molts moments. No? eh, des del seu inici aquest confinament cru, no? aquest confinament en què la gent no podia sortir de casa, i això va provocar que doncs, haguéssim de muntar grans dispositius de distribució d'ajut humanitari. Recordaran vostès el, el, gran dispositiu que vam obrir a la Fira de Sabadell, que, que va estar obert molts mesos, fins al mes de desembre, i que a, en el mes de gener el vam llogar al mercat municipal de Campoamor. No? Uh, està clar que la logística que provoca aquest tipus de dispositius, en els quals, dèiem, amb uh, números hem, hem bellugat, hem mobilitzat més de 522 tonelades de menjar, doncs això ens provoca que hem hagut de, de, doncs de, de fer, d'incorporar a dintre del nostre equip de, del parc mòbil camions, vehicles de diferent tonelatge que ens ajudessin a mobilitzar tots aquests recursos, no? Tot aquest, tota, tota aquesta logística. Així com incrementar la nostra la nostra capacitat a nivell de recursos humans, això vull dir que hem hagut d'incrementar el nostre equip de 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 laboral que treballa a la Creu Roja i hem tingut la sort, i això ho hem de dir així, que eh hem hagut de hem tingut un increment molt important de de persones voluntàries de la ciutat, persones solidàries de Sabadell i dels municipis de, del voltant s'han incorporat a l'estaf de Creu Roja per tal de donar aquesta resposta. No? Quin és el perfil principal de les persones que us han demanat ajuda? Perquè imagino que de la mateixa manera que us heu trobat que heu hagut d'augmentar doncs, aquests recursos, aquesta quantitat d'aliments, aquest nombre de persones treballant i aquest nombre de voluntaris, doncs, també us heu trobat persones que mai havien hagut d'accedir als vostres serveis, a la vostra ajuda, a la vostra col·laboració i que ara doncs, sí que són clients de Creu Roja, no? A veure, eh, la situació és molt complexa. Explicar-la, eh, avui, avui, avui ho veiem, no? la magnitud de la, de la tasca desenvolupada pels nostres equips és, és absolutament eh, tremenda. Eh, hem de tenir en compte que amb dades de tancament de l'any 2019, l'assemblea local de la Creu Rosa Sabadell havia atès a 4.585 persones amb tots els projectes, amb tots els programes. En aquest cas, eh, ho, deia, ho deia vostè a l'inici, no? només amb ajut humanitari, que és una part eh, eh, doncs del, del nostre, del, de la nostra acció, ja només amb aquest, amb aquest bloc hem atès a, a més de 16, a, més de, a prop de 16.000 persones. Això realment és, és important. És, és realment capdalt i és, és molt important analitzar, arribar un dia com avui i veure aquest, aquest volum de dades. El perfil de persones que s'han adreçat a la Creu Roja i que se segueixen adreçant en aquests moments és principalment dones eh, un 64% de les persones que atenem són dones, mentre que el 36% restant eh, doncs, són homes i predominen les parelles amb, amb fills. I just darrere, doncs, eh, famílies monoparentals, eh, al cap de man, doncs, un 18% aproximadament. No? La majoria de persones que, que, que tenem estan al voltant de les, dels 40-50 anys i una dada, doncs, penso que important i, i hem de fer una reflexió aquí és que el 48 de les persones desocupades ateses per nosaltres aquest any han perdut la, la feina a causa precisament de la pandèmia. No? Sí, precisament aquesta meitat de persones que han hagut de recórrer a la vostra ajuda perquè no tenien feina, doncs entenc que aquesta xifra anirà en augment veient la crisi social i econòmica que ens està deixant la, la Covid-19. Ho comentàvem també aquest matí és una dada eh, important, és una dada que va canviant. Aquesta pandèmia, eh, sabem que hem parlat d'onades a nivell sanitari, eh, però cal, cal par hem parlat de d'UCIs, no? de les UCIs sanitàries, però hem de posar al capdavant el concepte de la UCI social. No? Aquesta, en aquests moments ens trobem en una situació més o menys estable. Tenim en compte de que ja amb una part del teixit, eh, del teixit empresarial doncs, ha pogut, després d'aquests confinaments, i i això doncs, ha pogut eh començar a fer la seva la seva activitat, però hi ha moltes altres persones que se segueixen, estan immerses amb els ertos i això és el que realment ens preocupa, no? Aquests ertos, fins quan i què passarà quan aquests ertos eh finalitzin? Quin serà l'impacte, no? Quin serà l'impacte sobre la ciutadania de que aquests ertos en algun moment deixin de d'existir? És a dir, que aquest segon any de pandèmia, segons com vagin aquestes ajudes, doncs com vostè està explicant, senyor Jover, coordinador de Creu Roja Sabadell, pot encara empitjorar. El que sí que s'ha de destacar és aquest volum, de, si no vaig errada, de gairebé 600 voluntaris que s'han afegit a la xarxa de Creu Roja Sabadell. Que això vol dir que la gent ho està passant malament, però al mateix temps s'està fent també doncs, més solidària, perquè és conscient que tothom ho està passant malament. No? Això és, és així. I de fet crec que és una dada molt important. I molt important ja no solament perquè la Creu Roja és una entitat de voluntariat i per nosaltres és molt important que persones, eh, en aquest cas de la nostra àrea d'influència, s'incorporin a l'estat de, de Creu Roja, sinó que a més a més en aquesta pandèmia la franja d'edat ha sigut un, un punt clau. Podem dir que el voluntariat de la Creu Roja, en aquest cas a Sabadell, ha la, ens ha salvat la vida per poder donar aquesta resposta. Perquè en molts casos hem hagut de col·laborar amb altres entitats que per la tipologia, per les franges d'edat de voluntaris d'altres entitats no podien desenvolupar la seva tasca de forma ordinària i són aquests voluntaris de Creu Roja, aquests joves voluntaris de Creu Roja que han pogut i segueixen avui donant aquesta resposta a, a través de, dels diferents programes i projectes que tenim en aquest cas operatius. El voluntariat és capdalt. Vivim en una societat solidària. Vivim en un moment complex i ara més que mai ho hem pogut comprovar que que la importància del món del voluntariat, no? Doncs sí, esperem que durant aquest temps que ve endavant aquest voluntariat doncs, continuï actiu i que hi hagi menys gent que malauradament doncs, hagi de recórrer a entitats socials com la seva que fan una tasca absolutament imprescindible. No voldria acabar aquesta entrevista sense fer-li una pregunta d'un dels col·lectius que ja habitualment és molt vulnerable i que suposo que han hagut d'atendre especialment que són les persones sense llar. Uh -huh. Bé, doncs, al llarg de la pandèmia hem tingut diferents dispositius treballant eh, per totes les persones sense llar, en aquest cas a la ciutat de Sabadell. Hem tingut diferents dispositius i en algun cas algun el seguim mantenint, com, com són les unitats d'emergència social. Aquestes unitats d'emergència social surten al llarg del tard de vespre per donar i, eh, algun, algun suport social a aquestes persones que viuen al carrer, així com a fer, alhora fer un seguiment d'aquestes persones i copsar alguna necessitat que necessitin en aquell cas anar, bueno, que necessitin el nostre suport addicional. No? Eh, hem pogut reforçar eh, de la mà de l'Ajuntament, en aquest cas de, de la ciutat, amb albergs, amb diferents albergs que s'han anat obrint. El primer, en aquest cas, eh, amb una escola eh, el, el primer, eh, bueno, els primers tres mesos de confinament, que en aquest cas vam eh, tenir aquest alberg de 24 hores, un alberg de confinament. I també ara, eh, tot just fa uns dies, eh, finalitzava la seva acció, un alberg també que ha estat operatiu eh, al llarg de tots els mesos de, de fred i també al llarg també pel motiu per, o pel doble objectiu d'aquest toc de queda nocturn que ha donat un servei a, a totes les persones sense llar que així ho han volgut, doncs poder, a, a fer, bueno, poder a, a entrar en aquest centre que estava operatiu des de les 5 de la tarda fins a les 9 del matí. David Jové, coordinador de Carol Roja de Sabadell, sense dubte vostè més que mai ha hagut de fer de coordinador i de coordinar un munt d'actuacions que fins ara no s'havien trobat en uns efectes tan devastadors de la pandèmia del coronavirus. Moltíssimes felicitats per la feina feta, l'encoratgem des d'aquí, l'animem i el felicitem pel que estan fent i moltíssimes gràcies sobretot per acompanyar-nos avui a l'informatiu de Televisió de Sabadell Vallès. A vostès.